Bon vespre. Aquest Nadal no és el Nadal que voldríem. És un Nadal estrany i ens té atemorits. I tant és així que no podrem gaudir del tradicional concert de Nadal de la Universitat de les Illes Balears com ho fèiem sempre, reunida tota la família coral, les 11 corals i els a prop de 400 cantaires. Però, malgrat tot, volem celebrar en petit format el nostre recital nadalenc. La Coral Mare, la Coral Universitat de les Illes Balears, us oferirà una sèrie de cançons tradicionals de Nadal, aquelles nadales que acompanyen les seves actuacions en els hospitals i que enguany ho faran a través de l'enregistrament. A més, interpretarà una petita selecció d'obres que, amb les dificultats pròpies d'aquesta pandèmia i seguint sempre els protocols sanitaris pertinents, la coral ha treballat en petits grups i en espais adients. Esperam que us agradi i que l'any que ve puguem celebrar aquest concert en unes millors condicions, envoltats de tots els cantaires i de les nostres famílies i de tots els nostres seguidors. Gràcies, coral, pel vostre esforç. Molts anys. En nom de totes les corals filials que feim aquesta gran família, vos vull desitjar unes bones festes i que no mos fugi la cantera. Molts anys. La corda de sopranos vos desitjam bones festes
i esperam que el 2021 la mascareta no mos tapi somriure. Molt d'anys. Dins un any tan complicat com aquest, la corda de tenors vos volen desitjar que el 2021 vingui ple d'alegria i sobretot de salut. Molt d'anys! Thank you.
en nombre de la Coral Universitat de les Illes Balears y de todas las corales universitarias que este año no pueden acompañarnos, les deseamos a todos una feliz Navidad y un mejor año 2021, y que la música siempre nos acompañe.巴利阿里大学合唱团希望能够用音乐帮助大家度过难关，祝大家圣诞快乐，新年快乐。
the members of the choir of the University of Balearic Islands want to wish you a Merry Christmas and a Happy 2021. Die Altstimmen des Universitätschores wünschen ein frohes Weihnachtsfest und schöne Festtage. Thank you.
Bé, en nom de la Coral Universitat de les Illes Balears, de totes les seves corals filials, jo avui vespre me sent molt ben acompanyat, però molt solitari, d'aquests dies tan meravellosos que hem celebrat sempre a l'auditorium, rodejat de tots els nens per damunt els escenaris majors, totes les corals, i també mos faltava sa d'este fideles. Jo almenys vos vull dir que tinguem un bon Nadal, que tinguem un millor any i, sobretot, també vull aprofitar que aquesta cantada d'avui, que no podrem anar als hospitals en viu, en directe, també sigui un record, un memento per tota la gent que ha mort durant aquesta pandèmia i que tinguem salut per 2021 i que l'any que ve puguem celebrar el concert tots junts en totes les corals filials i acabant en sa d'este fideles. Molt d'anys. Pare de sentada sempre al fum, fum, fum. Pare de sentada sempre al fum, fum, fum. S'han sotto un minno, una rossa, una carrossa, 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 una gràcies a totes i tots els cantalles i al director de la Coral Universitat de les Illes Balears per la vostra disponibilitat d'oferir-nos aquest concert de Nadal. Un concert que resulta ben especial, sí, però alhora emocionant i brillant. Moltes gràcies perquè ens feu gaudir d'aquest viatge musical que, mentre us escoltam, ens provocau un bell plaer de records i ens feu sentir l'alegria que Nadal s'acosta. He sentit nostàlgia del teatre de l'Auditorium ple de gom a gom, de famílies i d'amants de la música coral, amb un escenari vessant per totes les corals filials, amb el record molt tendre de les corals més petites, dels infantils. Una vegada més, vull agrair a la coral la dimensió humana que l'abasta a la seva tasca musical. Una tasca impregnada de les relacions humanes, de les relacions personals, de les experiències i vivències vestides dels centenars de persones que han configurat al llarg de més de 40 anys i configuren avui la família coral Universitat de les Illes Balears. Després d'escoltar-vos, vull dir ben convençut que la música avui, més que mai, ens retorna a la realitat d'una ciutadania que desitja viure amb salut i en pau. La música, avui més que mai, ens ha d'enfortir el desig de solidaritat. Com a rector i en nom de la Universitat de les Illes Balears, us desig un bon Nadal. Feliz Navidad, Merry Christmas. I de tot cor també us desig que passem unes bones festes, abrigats amb el calor de la família,
sigui lluny o a prop, que ens ajudi a veure el futur amb optimisme. Molt d'anys i un millor any 2021, fàcil de salut i d'alegries. Moltes gràcies.